gracias. Gracias a los medios por estar aquí. Hoy presentamos el libro de Benicarló, 1841-1965, de Juan Luis Constante. Es un día muy, muy importante porque por primera vez se ha editado la historia de Benicarló, una exhaustiva obra, que son 3 tomos, y que hoy lo presentamos aquí, y que la presentación oficial del libro será el día 20 de octubre en el Magasin de la Mar a las 19 horas. Esperamos que acuda mucha gente para ver esta obra tan importante. Y ahora ya voy a dar paso a los miembros de la mesa. En primer lugar, a Miquel Àngel Pradilla, de Ona de Visions. Bé, moltes gràcies. Primer que res, bon dia i sobretot agrair-vos la vostra presència a l'acte d'avui. El motiu de la convocatòria, com s'ha dit, és anunciar la presentació de l'obra en 3 volums de Juan Luis Constante, Benicarló, 1841-1965. Això serà, efectivament, el dia 20, el dissabte dia 20, a les 19 hores, a les 7 al Magatzem de la Mar. I voldríem que l'acte fos una festa. Entenem que l'arribada a bon port d'una obra d'esta magnitud, d'una obra d'esta envergadura, és una fita extraordinàriament remarcable. Una fita que situa la població, Benicarló, en una posició immillorable per mostrar-se com una col·lectivitat que acull la cultura i s'interessa pels avatars històrics que l'han portada avui en dia a ser una població capdavantera al nord valencià. No entraré al detall de l'itinerari que ha seguit el procés editorial que ara, d'alguna manera, anunciem que ha clos, que s'ha acabat. Però us puc assegurar que ha sigut un procés certament complex, tremendament feixuc. Penseu que la crisi, d'alguna manera, el que ha fet és que un bon grapat de les institucions potencialment col·laboradores han caigut pel camí. I al final ha quedat un nucli dur format per entitats, especialment benicarlandes, que són les que d'alguna manera han propiciat la viabilitat econòmica d'una publicació d'aquestes característiques. M'estic referint, per descomptat, a l'Ajuntament. L'Ajuntament ha interpretat des del primer moment la importància d'una obra d'aquestes característiques i en aquest sentit jo volia aprofitar la benentesa per fer un agraïment personal a Marcelino. Ell ha seguit des de bon començament aquest procés, ens ha acompanyat en la gestió d'intentar que això fos finalment una realitat i per tant crec que és de justícia que jo ho puga remarcar aquí. L'altra entitat, també és una entitat benicarlanda, és Caixa Benicarló, que també ha estat al nostre costat, ara i en d'altres activitats, com l'Ajuntament. És una entitat, la Caixa, que d'alguna manera ens ha fet costat tot afavorint una sortida econòmica certament molt favorable, amb unes condicions financeres molt favorables per als seus clients. Aquí també voldria personalitzar l'ajuda, el suport en Agustín Cerdà, que és una persona que també ha participat en moltes activitats dels projectes d'Onada. Bé, he comentat una mica el valor que té aconseguir una percepció exterior de solvència per a una col·lectivitat, però hi ha d'altres valors que per a mi són tant o més importants. I m'estic referint, per exemple, a valors interns com la mateixa cohesió de la població al voltant del fet cultural, per a mi això és central, com és, per exemple, l'autoestima que generen projectes emblemàtics d'obres d'aquestes característiques. Això també és clau. Són d'alguna manera intangibles que són d'una extraordinària importància. Estimar les poblacions està molt vinculat al coneixement que hem estat capaços de produir-ne sobre elles. Se sol dir, és un tòpic, molt sovint allò de les coses per estimar-se s'han de conèixer. És un tòpic però té una extraordinària càrrega de realitat. I aquesta història de Benicarló aporta molt de coneixement, moltíssim coneixement. Hi ha 1.200 pàgines de coneixement que ha estat testat des del món acadèmic i pel món acadèmic. No en va és la tesi doctoral de Juan Luis Constante. Per tant, això és una garantia absoluta de cientificitat.
És un treball ingent, un treball ingent que ha hagut de satisfer les exigències avaluatives del món universitari. Crec que amb això està dit tot pel que fa a la qualitat científica de l'obra que presentem. És coneixement del bo, coneixement d'aquell que es traduirà en estimació per una població que comptarà amb una mirada molt matisada de la seva història, una mirada d'excel·lència, jo diria que una mirada que els benicarlandos, per als benicarlandos ha de ser imprescindible. I aquí també no voldria deixar passar la benentesa per donar l'enhorabona més sentida a l'esforçat autor. Bé, el projecte editorial d'Onada Edicions ha anat fent camí i entenem que en aquesta obra fem un salt qualitatiu important. Ja saben que Onada Edicions és una plataforma cultural que està al servei de la promoció patrimonial del territori. I en aquests moments complexos, moments en què la societat civil ha d'acabar fent una mica suplències de la pròpia administració, voldríem demanar-vos que ens feu costat en aquest projecte, en aquesta obra que realment crec que s'ho val. Ràpidament l'obra us en parlarà l'autor pel que fa a continguts, jo no us en diré res. Tècnicament diem que és una edició de gamma alta, és una edició tècnica de gamma alta, dirigida i supervisada per Ramon París, que és un altre d'aquells benicarlandos de pedra picada. De fet, això és una garantia de qualitat ja d'entrada, no? De fet, és una obra molt benicarlanda, però aquell que canta més aquí sóc jo. Però vaja, jo sóc mig benicarlando, no? Però bé, dic que és una obra de gamma alta, tapadura, sobrecobertes, paper art, color quan és necessari. Per tant, és una edició interessantíssima. És una edició limitada. És una edició limitada. Més enllà de les adquisicions institucionals, se'n posaran a la venda 300 exemplars i confiem que tingui un bon acolliment entre la població. L'obra, tot s'ha de dir, té un cost de 150 euros, un cost global de 150 euros, i es podrà adquirir les llibreries, a la mateixa onada, etc. I el dia de la presentació farem un preu de sortida promocional de l'obra amb un 30% de descompte, de 105 euros. Per tant, d'alguna manera, Onada el que vol és animar a tothom a fer un acte, animar la gent a participar en un acte que voldríem que fos multitudinari. I res més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Hola, bon dia. Acabem de sentir que tenim aquí un llibre que recull una visió del que és la història de Benicarló. La qual cosa no entra en contradiccions. Únicament tinc un vici de plantejar contradiccions aparents. El títol és Benicarló 1841-1965 i Benicarló no es va crear en 1841. És molt més antic. Aquesta aparent contradicció, lògicament, quan s'obre el llibre i se mire, desapareix. Perquè hi ha un subtítol, que és el tránsito de l'antigua villa del Maestrazgo hacia la ciutat contemporània. I són aquestes dades on se produeix el canvi. Benicarló ha viscut fins no fa massa anys, segle XIX. Les obres portaven els materials en carro. Això ho he vist, vull dir que no fa tantes dècades ni tants anys. I Benicarló ara doncs, és una ciutat moderna, en tots els problemes que té una ciutat moderna. Llavors el llibre el que fa és entrar per aquesta línia d'explicar com, de quina manera, en quines iniciatives s'ha produït el canvi. Lògicament, l'obra, per plantejar-la esquemàticament, l'obra hi ha un primer volum, un primer tomo, que són els suportes. Benicarló. Si tenim Benicarló, tots estem d'acord en que Benicarló està aquí. Fa falta un lloc, un terreny on tinc que estar. És el suport territorial. Què tenim nosaltres baix dels peus? No dic a aquesta planta elevada, a 10 metres, a 50 metres, a 300 metres. Què tenim? Per què tenim això i no una altra cosa? La formació del terreny. Aquest terreny és tot benicarlando? No, perquè ve del Sénia, ve del Montsià, aplegue a la Serra d'Irta, per tant. I quin tros mos toque? Anem a veure, suport territorial.
¿Y siempre ha sido igual? No. Anem a veure com ha canviat. Si el Benicarló està, és perquè hi ha gent. Llavors hi ha un, dins de la documentació que es coneix, un complet estudi demogràfic de Benicarló. Los claxis, natalitat, mortalitat, etc., migracions, però en molta gràfica, en molta, perquè la gent pugui, tant l'especialista com l'especialista, pugui comprendre. Si hi ha un territori que té una gent, fa falta una economia i un suport econòmic. Primer va ser tota l'agricultura. En aquells temps, hasta fa molt pocs anys, la riquesa d'un territori, una nació, un país, una regió, una ciutat, un poble, se media en la vinculació que tenia el treball en la terra. Avui en dia no, avui en dia és al revés. Són més rics aquells que estan menys vinculats a la terra. Hi ha un canvi, hi ha un canvi. Els països capdavanters viuen de la tecnologia, viuen del comerç, viuen, no, de la terra. Un problema que se'ns planteja és la qüestió de suficiència d'aliments a nivell planetari des que s'està especulant en ells. Una economia, primer estava ahí, també estava la pesca, després passem a la indústria, etc. És a dir, aquesta gent en aquest territori vivia d'alguna manera en una economia. I després està el comerç, aquí era famós el Bicarlón. Benicarló era el segon port de la Comunitat Valenciana, en aquells temps Regne de València, en el liberalisme, província de València, el segon port exportador de vi. Perdó, el primer. El segon era Alacant. Nosaltres érem els primers, Benicarló. Bueno, doncs ahí tenim un comerç que s'acompanyava d'uns altres també, normalment, que provenien de la terra. Hi ha un apartat. Si una societat viu, si un grup de persones gran viu en un lloc, fa falta algun organisme que pare compte dels problemes que pot ser comuns. Si hi ha una muralla, per on fiquem la muralla? I si se lleve, a veure com ens defensem. I tots els carrers al final se tapien, perquè no entra ningú des del camp, dins de la ciutat, sense passar per la porta, per quatre carrers que queden oberts. Fa falta una autoritat que controle la qualitat dels aliments. Per això estava en el Consell el Mustasaf. I ha falta una autoritat que en el seu moment s'encarregui de l'alineació de les cases d'un carrer, etc. Estic parlant del Consell, estic parlant dels ajuntaments primers que van vindre per decrets de nova planta, estic parlant dels ajuntaments actuals que han anat evolucionant. Per tant, hi tenim els quatre suports per votar Benicarló. Partint d'ahir, ja està el segon tomo, que són les transformacions. Com Benicarló ha anat canviant des dels orígens. Què passa? Pues tenim un problema de documentació. L'Arxiu Municipal de Benicarló, el municipal, però també el parroquial, les dates que vaig a dir, la d'aquí sí que és exacta, se van cremar en la primera guerra carlista, en la invasió de Cabrera. 1840, el 1 de gener del 41, és la primera acta municipal de l'Ajuntament de Benicarló. La parroquia també va patir. Què passa? Pues que no va ser tan abans i després, sinó que tenim llibres de batejos de final del 17, doncs pues ens falten del 19. Vull dir que hi ha uns forats ahí a l'hora de fer estudis pues prou grans. Per tant, no va tocar més remei que fer turisme per Espanya. Arxiu de la Guerra Civil de Salamanca, Arxiu Història Nacional de Madrid, Arxiu General Militar de Segovia, Arxiu del Congrés, Arxiu del Senat, Arxiu del Regne de València, València, Arxiu de no sé on. Ahí estan. Arxiu Capitular de Tortosa, un fum d'arxius. De tal manera que tot el que es diu ahir, salvo error, pues tot el que es diu ahir està respaldat, està acompanyat d'una documentació. I és ahir on entrem en tot el que és el tomo segon. Esa transformació de Benicarló, doncs des d'uns orígens, encara dins del que és una ciutat preindustrial, diríem que de l'any mig encara, però bueno, per no anar-te'n a lluny, una ciutat preindustrial a lo que és una ciutat ja contemporània. Lògicament, aprofito que Benicarló era villa en aquell moment i que després ha sigut ciutat per nomenament de les autoritats, per això el títol porta villa i porta ciutat, perquè es marquen més aquestes diferències, també inclús a nivell de designació. I després ens trobem una cosa, que ahir ens surten personatges, l'alcalde Marz. I qui era Marz? I
probablement no, perquè no va tindre descendents. Qui és l'alcalde Marz? O qui és l'alcalde Pascual Fibla? O qui és? Van sortint, i jo els documents me'ls vaig trobant. I qui són aquestes persones? Perquè a Benicarló tenim un desconeixement total i absolut del nostre passat. Llavors, al tercer tomo hi ha un centenar de biografies de persones vinculades a Benicarló. Vaig a ficar dos casos concrets. A Castelló tothom coneix la plaça Borrull. La Diputació va tindre unes sessions de plenari impressionants, llarguíssimes, en grans debats al final del Daneu, perquè va morir en el seu temps, en 1838 va morir Borrull, i va deixar la seva herència a l'Hospital de València. Com s'estava muntant l'Hospital Provincial de Castelló, Castelló va dir que els malalts ja no aniran a València, que venen a Castelló, volem part de Borrull. Home, és que no tinc dret, com que no? Va néixer a Benicarló, a Castelló. I unes sessions impressionants al Deneu. Però resulta que no va néixer a Castelló. Clar, si mos deix aquí un cens a pagar a Borrull. I este Borrull, que era un terratinent d'aquí, qui era? Era un retor que han tingut i cobrava també. Qui era? Aquí està una referència a Borrull. Borrull va estar moltíssimes vegades a Benicarló, però no era d'aquí ni vivia aquí. Bueno, doncs ja ens hem aclarit, ja sabem qui és este Borrull de Castelló, que és el mateix que posis aquí. L'altre seria Vallterra, que era alcalde jo, però vivia en València, bueno, este sí que era un capital, va ser senador, etc. Però altres són totalment de Benicarló. I no tots són, diguéssim, grans figures nacionals o internacionals. Me va agradar molt i vaig fer molt a gust de ficar ahir a un mariner, Joaquim Foix. Va perdre la vida salvant gent a Vinallop, que s'havia desbordat l'Ebre, i la barca tota la nit, ells i uns quants més, recuperant gent dels arbres o de les teulades de les cases per portar-los tota una nit, i va agarrar una pulmonia i es va morir l'home. Cal dir, l'Ajuntament el va fer acompanyar en música al cementeri. Això està tot dit. Vull dir que no era una persona del punt de vista econòmic o, com se vulgui dir, o de coneixement molt forta. De tal manera que aquest aparent buit de persones que se note, sobretot en el segon tomo, està complidament tratat, al meu criteri, en el tercer. Però a més hi ha una altra cosa, i aquí me'n vaig a un principi. L'Evangeli és un llibre religiós, però també és un llibre de cultura, aquella frase famosa, por sus obras los conoceréis. El llibre són les obres, recalquen les obres. I com s'han dut en terme, en il·lusió, de mala gana, a punt, sempre tard, en tres intents, el primer, dona la manera de com són els benicarlandos, o com a mínim, per una banda, com són les nostres autoritats locals, i per altra banda, en alguns temps, no parlo del present, perquè el llibre acaba en el 65, i per altra part, com la gent aguantava el que li feien sense protestar. Per tant, por sus obras los conoceréis. Parlant de com se fan les coses, tenim idea de com funcionava, per una part, el món de l'administració, de la política, i per altra banda, el món popular, que ho tragaien tot o no ho tragaien, etc. etc. Per tant, les persones sí que estan ahí. El llibre, jo he fugit, a més no va ser un gest difícil, he fugit de batalletes, de guerres, de morts. Les batalles, les guerres són molt traumàtiques, sobretot a qui les patís, evidentment. Sobretot si té víctimes dins de la seva família, són molt traumàtiques. Però dins del que és la història d'una ciutat, són moments molt puntuals. Hem parlat de la Primera Guerra Carlista, parlem de la Guerra Civil, podem parlar de la Guerra de Marroc, que anem Benicarlandos a lluitar allí, podem parlar de la Guerra de Cuba i podem parlar de les dues guerres carlines més, que aquí van passar pagant impostos i acabat. És molt traumàtic, però no es defineix una societat per una guerra. Una societat es defineix pel fer de cada dia, pel treball de cada dia, per la manera d'assumir les responsabilitats o no cada dia. Per tant, he fugit una mica de la història de batalletes, per altra raó, perquè no hi ha documentació. Per tant, no m'ha sigut gens difícil fugir d'ahir, perquè tampoc pots trobar
algo de Germanies que està publicat, algo de Guerra Carlista i poc més. Per tant, no és el moment d'anar buscant perquè no era la meva intenció. I per altra banda, perquè el que és la història local, hi ha dues maneres d'enfocar-la, encara avui, dins de la universitat. Una ens pot servir de model la història de Peníscola, de Ferrer Ibáñez, de l'any 1924. La ciutat fa espill de lo que passa al país, que, per dir una barbaritat, que mor el rei a Madrid, pues Peníscola se queda sense rei. Una vinculació. Que hi ha una guerra en Madrid, la guerra civil, pues Peníscola està en guerra civil. Que ve Napoleó i invadís, pues Peníscola té que defensar-se d'això. De Peníscola, perquè és la història de Peníscola que estic parlant. Això que ara s'utilitza. Utilitzar la història local com espill de la nacional. L'altra història, completament diferent, 5 anys més tard, 1929, si no me falla la memòria, és la de Vinaròs. Bueno, el que se diu també en un dicho popular, Santiago y cierra España. Vinaròs y cierra España. Vinaròs. I el veí tal li va pegar a l'altre no sé què, i este era masón, i l'altre no era, i l'altre li va llevar les taronges de l'or, i l'altre, Vinaròs. Una història molt bona, no estic fent una crítica negativa. Les dos, molt bones. Però encara se porta aquesta tècnica. Jo vaig buscar una història molt diferent. De fet, puc assegurar, cap poble, cap ciutat, cap capital, cap lo que vulguis en Espanya té aquesta història. Este tipus d'història. Algú sorprendrà com una presumpció meva, però pot ser una presumpció, pot ser un error. Però és un tipus d'història que no s'ha fet. I llavors jo estic orgullós de portar a Benicarló un tipus d'història nou, que pot ajudar molt també a conèixer Benicarló. I per ahí van les coses. Jo estic, que sí que ha sigut un esforç llarg, tinc la casa plena de papers, tinc que fer un expurgo perquè encara estic per ahí pel mig, perquè sempre te queda alguna coseta ballant, però bueno, estic content de com s'ha vestit el sant. Avui en dia treballes a l'ordinador, te fas unes presències personals, després el tractament editorial per a mi és magnífic i per tant estic agraït de com s'ha dut endavant. És una obra que per presència, bueno, encara que no se'l vulgui llegir, és molt decorativa allà a l'estanteria. Vaig a contestar sense estendre'm molt, vaig a contestar més ampli. Per què el 65, 1900, i per què el 41, 1800? Per què no el 39? Per què no el 79? El llibre ho dic, el llibre està explicat en la introducció, està fet. 1841, crec que ho he comentat abans, el 1 de gener del 41 és el primer llibre d'actes d'una reunió de plenari de l'Ajuntament. Per tant, no tenim documentació en Benicarló anterior. Però és una documentació en què ara ens parla d'uns modos anteriors al 41, que és el que he dit. No se pot parlar del 41, per això ve el de la història, sense saber com estava en el 40, com estava en 1820, com estava en 1780, com estava en 1600, en 1500, en 1300. És a dir, aprofito per dir, hi ha en cada capítol una primera introducció que després explicaré si acaso en més detall. Després entrem al 41. Per què està el 65? Pues perquè és el pas des del 41 que tenim aquesta documentació, encara que arranco abans, però des del 41, diguéssim, més garantit al 65. Perquè és el pas de l'antiga villa del Maestrazgo, una villa preindustrial, a la ciutat contemporània. I la ciutat contemporània naix en el Pla General d'Ordenació Urbana de 1965. És la primera vegada que es fa un pla d'urbanisme global de la ciutat. Per tant, a partir d'ahir, després del primer pla ve el segon i ara estan estudiant cada tercer. Ahí està, crec que l'explicació queda clara. Bueno, bon dia a tots i gràcies per l'assistència. En aquesta presentació no és mitjà de comunicació de lo que és esta obra, aquest llibre de Juan Luis Constante. Agrair a l'autor la seva presència sent a l'Ajuntament i també a Miquel Àngel, Joan Ramon, de l'editorial Onada. Bueno, jo crec que avui és un dia
per a mi important, i crec que per a Ramon i Miguel Àngel també, com no per a Juan Luis, més important serà el dia 20 d'octubre, i crec que aquest dia serà un dia important no només per a l'alcalde o per a la corporació i els autors o els que hem estat així en l'obra, sinó per a tota la ciutat. Tinc que dir que ens ha costat, portem en això Ramon, Miguel Àngel i jo pues, aproximadament 3 anys, des que això ha pogut veure la llum, buscant, rebuscant, no trobant, pegant-nos patades, però bueno, al final ho hem aconseguit i jo crec que és un orgull per a tots i crec que serà un orgull per a tota la ciutat de Benicarló el poder conèixer la seva història a través de fets, a través de la seva història i a través de persones que han tingut un paper molt rellevant en el que és l'arribar fins avui en dia a lo que és la nostra ciutat. L'obra arriba molt bé fins al 1965, o sigui que no m'he de publicitat, no surto. No surto. I mira que vam començar això 3 anys que portem i haguera pogut ser, però bueno, però bueno, jo crec que tots els fets que se relaten en la mateixa, tots sabeu que en l'any 79 se va editar un llibre, així també en Benicarló, que era C.P. Rails, un llibre que molta gent de Benicarló encara el té en la seva estanteria, que se relatava pues, en aquella època, en aquells anys, el que havia sigut l'esdevenir de Benicarló. Però ara tenim una obra que ja científica, consistent en arguments, en documentació, que ve a reflexar el que és la història de Benicarló fins a les nostres fetges. Com bé deia Juan Constante, és una obra que jo crec que té que adquirir tota la gent que vol a Benicarló, perquè jo crec que se veurà reflexada en la mateixa molta part de lo que ha sigut la seva història i la seva vida. I crec que és un document digne que com a regal, com a, per simplement, com deia Constante, per atendre a l'estanteria, qualsevol persona de Benicarló l'adquirisca i col·labore, perquè si surt bé, podem treure més a la venda, i crec que és una obra molt necessària i molt bonica. Jo agrair moltíssim a tots els que han estat involucrats en això, a Agustín Cerdà també per la Caixa Rural, però sobretot a, primer que res, a Constante per la seva llavor, pel seu treball que ens ha permès fer això, però sobretot a Ramon i a Miguel Àngel per haver-me aguantat, per haver estat així i per haver aconseguit que al final se veiga la llum. Jo crec, recomano a tot Benicarló que almenys li peguen una ulla a lo que és esta obra. El dia 20 se farà la presentació en el Magasin de la Mar, en l'assistència de molta gent que té part de la història en aquests llibres, i bueno, esperem que aquest dia siga un dia de festa per a tots. Place you wanna go to.